Aquest dilluns 29 de febrer s'ha celebrat el segon ple de l'Ajuntament de Sant Pol de Mar, convocat per aprovar els pressupostos generals d'aquest any. El pressupost presentat pel govern de l'alcaldessa Montserrat Garrido ha estat de més de 7 milions, 3 dels quals es destinaran a despeses de personal, 2 a béns i serveis, mentre que la resta en inversions de l'Ajuntament. Tot i el vot en contra d'Iniciativa, el govern de Convergència i Unió ha pogut aprovar-los gràcies a les abstencions de Junts per Sant Pol i d'Esquerra Republicana. El portaveu d'Esquerra, Albert Font, ha assegurat que no han votat en contra per evitar bloquejar l'Ajuntament, però que tampoc ho han fet a favor, perquè consideren que no hi ha prou inversions contemplades en els pressupostos. Iniciativa, en canvi, s'hi ha votat en contra, en gran part, segons ha dit el regidor Manel Puig, per la manca d'un pla de govern que indiqui la priorització, l'estalvi i l'execució que ha de dur a terme el govern durant aquest any. Aquest nou pressupost no veiem que hi hagi arguments nous per poder-hi votar favorablement, ja que ens sembla la continuació d'aquestes polítiques. I per què dic que no estem d'acord amb aquest pressupost? Perquè al nostre entendre no compleix les nostres expectatives de base, no assumeix les prioritats que nosaltres entenem que s'han d'assumir i no dona solucions a les principals problemàtiques. L'alcaldessa s'ha defensat dient que no es pot fer un pla de govern sense un govern estable, ja que Convergència governa en minoria i ha acusat Iniciativa de no aportar cap mesura pel poble quan ella mateixa va preguntar a tots els grups polítics. Entenc que, evidentment, cada grup pot votar el que realment cregui que ha de votar, però entenc que quan des d'Hisenda, el regidor d'Hisenda, si no m'equivoco, perquè avui ara ell aquí no hi és pels problemes que vosaltres tots hi sabeu, el mes de setembre us va enviar un correu, setembre-octubre, exactament ara no ho sé, perquè aportéssiu el que creieu que era important que s'hagués de posar en els pressupostos, i la realitat és que cap grup polític va aportar res. Aquest ple també ha servit per aprovar les bases reguladores per l'atorgament de subvencions d'ajuts socials, en la que tots els grups polítics han votat a favor, menys Iniciativa, que ha optat per l'abstenció. I també ha servit per aprovar la recuperació de la paga extra, congelada des del 2012 per l'estat espanyol, en la que els 11 regidors de l'Ajuntament han votat a favor. I ara han donat l'ordre que ja es pot pagar. De la mateixa manera que van tallar els dies d'assumptes propis, els gossos, els canons, totes aquestes històries, i ara també hi han dit que abans de les eleccions de l'Estat van dir que es podien tornar a donar. Després d'aquest ple, el govern municipal de Sant Pol de Mar, que governa en minoria amb 5 regidors de Convergència, podrà tirar endavant uns pressupostos que han de servir perquè el poble progressi i millori durant aquest 2016.